L'Escola Bressola de la Catalunya Nord ha estat aquests dies a Berga intercanviant experiències amb alumnes de segon de secundària de les escoles locals de Sant Joan i Santa Eulàlia. En total, una cinquantena de nois i noies nordcatalans han visitat diferents indrets com a part del seu projecte educatiu. Paral·lelament, la Bressola s'ha donat a conèixer a Berga en una xerrada oberta que va servir per conèixer de primera mà la situació del català al Rosselló. La salut del català a la Catalunya Nord en aquest moment és descendent. Encara estem en un punt on es perden més catalanoparlants que no pas en guanyem. Per tant, només amb aquesta dada freda podríem dir doncs, que la cosa no va gens bé. Realment, l'ús de la llengua, hi va haver una interrupció generacional i està molt malament. Però, en canvi, nosaltres, a les nostres escoles, tenim centenars de nens i nenes amb llista d'espera que voldrien venir i nosaltres, perquè no tenim més recursos, doncs no poden venir. Per tant, per un cantó ens trobem en un territori on s'ha perdut la connexió avis, pares, fills a nivell lingüístic, on la llengua realment està molt malament, amb una demanda molt gran, i que una demanda a la qual no hi podem fer front. I això és el que a nosaltres ens esperona, de dir, ara mateix tenim 1.000 alumnes, 6 escoles de primària i una de secundària, però a molts pobles de la Catalunya ens diuen, si us plau, per què no mireu de fer una Bressola al nostre poble? I som molts. I ara mateix estem mirant el curs vinent, aviam si en podem obrir una. Però, esclar, obrir una escola costa molt. Nosaltres ens ho hem de finançar tot i, per tant, no podem arribar a totes les demandes que ens fa doncs, els diferents municipis. I, per altra banda, el que et dic, allà on ja tenim escoles, tenim sempre llistes d'espera i ens sap molt i molt greu cada any haver de dir a famílies, nens, nenes, ens sap molt greu no podeu entrar, però esclar, és que no hi podem fer més. A la Catalunya Nord, la Bressola té en funcionament 6 centres de primària i un de secundària, tot i que l'alta demanda per entrar-hi obliga l'entitat a buscar contínuament fons de finançament per obrir nous centres. La prioritat actualment és obrir un segon centre de secundària per evitar haver de fer tria entre els alumnes que completen la primària. L'escola es financia íntegrament amb aportacions privades sense cap ajuda de l'Estat francès. El seu projecte educatiu gaudeix de molt bona reputació entre les famílies nord-catalanes, fins al punt de rebre alumnes francòfons no catalanoparlants. La Bressola, pel fet de ser una escola en català de Catalunya Nord, ha de ser doblement bona per poder atraure gent, perquè a priori i sobretot als inicis això d'una escola en català no s'entenia massa bé. I l'única manera de traure gent era fer una escola que realment pedagògicament fos molt interessant. I és una de les armes que tenim, és un dels, diguéssim, és una eina que ens porta aigua cap al molí i que efectivament més del 90% de famílies que porten els infants a l'escola a casa són francòfons. Molts d'ells són de família catalana, el que passa que ja no es parla perquè hi va haver aquesta interrupció de la transmissió familiar. I n'hi ha que hi ha un lligam amb la llengua i hi ha un voler que els infants recuperin la llengua dels avis. Després n'hi ha d'altres que és purament pel fet pedagògic o perquè el català els hi podrà servir en el futur, perquè hem de tenir en compte que és la zona de l'Estat francès líder en índex d'atur. I la gent mira cap a Figueres i cap a Girona i veuen que hi ha oportunitats de treball pels seus infants. Les motivacions són molt diverses. A nosaltres el que ens interessa és que vinguin pel que vinguin. Un cop són a dins, sempre diem que no és un infant que entra a la Bressola, que és una família. I llavors és fer cursos de català pels pares, és anar-los acompanyant cap a aquesta consciència de la importància de la llengua, de l'agressió que viu la llengua a l'Estat francès, en aquest cas, i de la importància d'implicar-s'hi i d'ajudar-nos a tirar endavant amb el projecte. Més enllà de la tasca educativa i la immersió que realitza l'escola, la vida diària a la Catalunya Nord està dominada pel francès, el que limita l'expansió del català, malgrat que a nivell familiar està viu i la recepció dels mitjans audiovisuals sud-catalans facilita a poc la normalització d'aquesta part dels països catalans. Normalment fem servir el català quan tenim espais d'oportunitat o espais de necessitat i ells tenen la competència, però no tenen on utilitzar-lo, o molt pocs espais. Tens Aire Nou de Baó, tens el Casal del Conflent, tens associacions, tens moviments on la llengua es pot utilitzar,
però molt poquets, són realment anecdòtics, i aquest és el gran drama, que des de l'escola fem una feina que després al país no hi ha una xarxa on això es pugui dur a terme. La Bressola ha celebrat els seus primers 40 anys de treball pedagògic a la Catalunya Nord, i lluny d'implicar-se en aspectes polítics o religiosos, el seu leitmotiv ha estat, és i ha de ser motor educatiu per la recuperació de la llengua catalana a les comarques del Conflent, Rosselló, Vallespí i Cerdanya.